I don't know you down to the bone, you're making me sweat, you're making me cold, and I love it. And I love it. L'edició del Mapa de Ball 2025-2026 ha comptat amb dues propostes escèniques. Umblava significa món en zulú, de Mònica Montaner i Sílvia Sanfang, i Altres mirades, de Clàudia Moreso i Noemí Ventura. Everybody say. Aquest és el projecte Mapa de Ball i aquest és un espectacle que es diu Umlava. Bàsicament, Umlava vol dir món en zulú, i llavors el que va reflexionar és nosaltres som una petita cosa dins d'una comunitat molt gran. Llavors les coreògrafes ho han traslladat de anem a treballar les distàncies, de les llargues a les mitges a les curtes, per treballar des de la comunitat, des de l'anonimat, a la singularitat de cadascú. Home, nosaltres a l'hora de fer aquest espectacle Umlava hem tingut molt en compte que està destinat a joves, amb el llenguatge de la dansa específicament, que els hi cau lluny la dansa contemporània, ja ni t'explico, ens hem trencat el cap per trobar maneres d'involucrar-los i que estiguin motivats. O sigui, una proposta prou oberta, però a la vegada prou concreta, perquè ells i elles puguin agafar aquests materials, fer-los a la seva manera. És un espectacle amb diferents moviments, percussions corporals, de coreografies, cadenes amb el cos. Fem paisatges, nosaltres sent les figures o animals, fem cadenes, després hi ha un moment en què si algú té un talent o alguna que vol ensenyar a fer, pot fer un solo, cantant o ballant. Tothom té cabuda, no només el que balla, el que canta, el que sap moure, el que expressa en el seu cos, el que vulgui. Molt contenta de la part dels solos, de lo que trauen de si. Hi ha una part que són les cadenes, que fan molt contacte, i això jo crec que els ha agradat, s'ho han passat molt bé. Escenes en què treballen en grup, en els paisatges, la percussió que fan. Ells han de treballar en grup i la cohesió és total, uns als altres, i s'han ajudat, no, vine aquí, un dia no ha vingut tu, no, posa't aquí, en esta figura et posaves aquí. Per mi el més especial ha estat com la sorpresa dels mateixos alumnes que primer eren molt reticents i que no volien saber res d'aquest projecte, i que després inclús tenia una via artística que dius, uau. Posem paraules que descriuen com ens hem sentit durant aquest projecte i així ens expressem i l'altra gent pot veure com ens hem sentit. La coreografia és un viatge des de dins cap a fora. Sí. Comencem amb Som-hi i acabem Viatjant, obrint. amb tot aquest viatge. Neix d'una paraula que a mi em va cridar l'atenció, que era alteralitat, que és la capacitat de no posar-te al lloc de l'altre, no és empatia, però sí de comprendre que la teva mirada no és l'única possible. És com un espectacle per expressar-te i mostrar com et miren els altres o com et mires tu mateix. Bueno, és relacionar-nos amb nosaltres mateixos i conèixer-nos amb nosaltres mateixos millor. Tot i que les primeres sessions tampoc no han estat fàcils, perquè sempre és de dir què ve fer aquesta aquí, no? O sigui, què fem? Altres mirades han entrat molt fàcil, o sigui, ha sigut molt fàcil d'explicar i que ells ho hagin entès. Sobretot, l'important és que ells entenguin el que estan fent. Clar, els adolescents. És una etapa que es fa meravellosa, però també és molt dura. I hi ha molts judicis i prejudicis, i què penso jo de mi, i què pensarà l'altre. Comencen com a posar aquestes barreres, no? D'aquest soc jo, aquest ets tu, aquest som nosaltres, aquest sou vosaltres. Llavors aquí treballem som un conjunt, treballem tots amb la mateixa direcció. I altres mirades et fan reflexionar, no? De qui som, de com som, no? És un projecte de jo amb mi, no? La primera escena que treballem és què faig, no? Em miro, em mesuro, com em veig jo, després és la relació de tu i jo, la manera que interactuem entre dos. Després hi ha el nosaltres, no? Que és una part molt important de cohesió entre grup,
això estava. I després, ja per acabar, hi ha la percepció de nosaltres i els altres, no? De com ens veuen els altres, parla de l'exclusió, de la dominació. Hi ha una escena de bullying sense verbalitzar-la, no? Que hi ha una sèrie d'alumnes amb unes cadires, tu ets diferent i per tant et tractem de manera diferent pel simple fet de ser diferent. Encara que sembli que tinguem molts continguts diversos, realment són bastant homogenis. I clar, això, si ho reps en una edat on tu no et sents part d'aquest uníson, et pots fer sentir molt malament. És que el llenguatge moltes vegades, i sobretot en la nostra assignatura, no és verbal. O sigui, jo estic trist o estic content, el cos no m'ho permet que m'ho calli. En canvi, jo la boca sí que la puc tancar i no expressar-ho. Trobo que hi ha moltes parts bastant potents. També quan parlen, que ells fiquen veu aquí, jo m'emociono, em fico la pell de gallina, perquè realment són tot coses que ells han decidit. O sigui, és una veritat. Hi ha una que fan una fila i cadascú té unes frases de què m'agrada, què em preocupa, què em fa por i quin és el meu somni. M'agrada molt l'escena perquè la trobo molt xula. Aquesta part del micròfon ha sigut una mica dureta perquè ells estan acostumats a parlar baixet, no els agrada mostrar-se, no? I el fet d'haver-se de posar amb la fila i vocalitzar i fer-ho fort i expressant amb la mirada què senten, quina por o quin somni tenen o què els agrada, doncs sempre és difícil. Que m'ha agradat, sobretot amb els mòbils amb els ulls, perquè per mi és algo molt bonic posar els ulls d'algú que t'importa. Jo he triat el meu millor amic, jo li vaig dir ets una persona molt important per mi, estic fent això i vull tindre els teus ulls perquè m'has ajudat molt, t'estimo un munt i vull tenir els teus ulls. L'expectativa, jo crec que a nivell pedagògic es pot transmetre és la transformació de l'alumnat. O sigui, que realment ells vegin, com diu aquesta peça, altres mirades, no? De veure's ells mateixos, de veure l'altre i de veure el món. Pots pensar com vulguis, pots sentir com vulguis. Però respectar. I respectar la mirada de l'altre. Això és. I per a ells també ha sigut una sorpresa. Perquè van començar una mica expectants, després de... sí, m'està agradant, però no sé exactament del que és, i després veure, vale, m'agrada, i ara ja és... Vale, saps que m'emociona.